Potser l'olleria m'agrada viure perquè es viu molt bé. Per les seues instal·lacions, pels seus serveis, per les seues oportunitats, per les seues festes. A l'olleria s'ho passem molt bé. M'agrada viure a l'olleria. Per la seua oferta lúdica, per les seues instal·lacions culturals, pels seus espais verds, pel seu patrimoni.